És l'Airbus 380 de Malaysia Airlines a Son Sant Joan. L'han llogat les autoritats britàniques per transportar-hi passatgers després de la fallida del tour operador Thomas Cook. Té capacitat per a més de 500 persones i és un dels avions comercials més grans. A la pista ha coincidit amb una de les naus de la companyia britànica que encara avui està en operat. Seguim molt pendents dels resultats d'aquesta reunió que s'està fent a Madrid. Mentre a les Balears continua l'operació de repatriació aèria per la fallida de Thomas Cook, que en aquests moments té 44.000 turistes a les illes. Més de la meitat d'aquests corresponen a la divisió alemanya de la companyia. El sector turístic està inquiet pel futur de Neckermann, el tour operador alemany filial de Thomas Cook, que acaba d'anunciar la suspensió de vendes. Aquest hotel de 4 estrelles de Platja de Palma, la direcció ha començat a demanar als clients de Thomas Cook que paguin per la seva estada. Són un total de 38 habitacions. I el que hem fet és anar xerrant amb els clients perquè s'acostin a la recepció i paguin la tarifa que li s'han donat, un preu especial, amb un descompte, perquè sigui més fàcil per tots. I de moment, a dia d'avui, han pagat tots. Asseguren que no han hagut de fer fora cap client, entre els quals hi ha alemanys i escandinaus, i que continuen arribant turistes amb paquets de Thomas Cook. I suposo que cada dia anirà menys. Avui és el segon dia, serà una setmana difícil, però a poc a poc anirem component el tema. La situació coincideix amb l'anunci per part de Neckermann que suspèn vendes. La major filial alemanya del grup ha anunciat que els clients amb data de sortida els dies 24, 25 o 26 de setembre no poden iniciar el seu viatge, ja que no són acceptats per la companyia aèria o l'hotel com a hostes. I no descarta que hagi de declarar la fallida. Els sindicats preveuen que la liquidació del grup farà que molts hotels afectats tanquin abans i acomiadin el personal. Mentrestant, continua la repatriació de turistes cap al Regne Unit. Avui estan previstos 6 vols en capacitat per a uns 900 passatgers. Yeah, we haven't had any problems at all. La veritat és que no hem tingut cap problema. Hem vengut directament de l'hotel aquí, el vol no ha canviat, l'únic que és una companyia diferent. Our flight was due out at 11:30. El nostre vol estava programat a les 11:30. Ens han dit que tenim retard, però no sabem quant. De moment, Thomas Cook Balearics, filial del grup, continua operant. I també Condor, una altra filial alemanya que ha demanat ajuda financera al govern de Berlín. Avui opera 10 vols a Son Sant Joan.